Junqueras i a mi, company senador de Tarragona, perquè encara som senadors, eh? De moment, el títol encara el tenim. I sòcies de l'Ateneu, companys de Junta, Josep Maria Ferran i Rosa, companys de la Junta de l'Ateneu, amics, i el Ramon, que és el nostre encarregat d'audiovisuals de l'Ateneu. Benvinguts i benvingudes una vegada més amb aquest darrer dijous conferencial d'aquest primer semestre del 2024. Tenim el doctor Francesc Xavier Junqueras i Bach, que aquesta vegada ens farà una dissertació sobre el dolç encant de la gent gran. El dolç encant de la gent gran, que aquí a l'Ateneu seria el dolç encant dels socis de la tercera joventut. Perquè aquí no diem ni gent gran, ni diem iaios, ni molt menys, sinó que diem primera, segona i tercera joventut. Llavors, doncs... Bé, és així una petita broma simpàtica, però aquí, doncs, som positius. I jo sempre dic, mira, ara faré 72 anys. Faré 72 anys de físic, però de cor, 27. És psicològic, però doncs... Molt bé. Doncs, doctor Junqueras té la paraula i jo ja li faré de mitja. Perquè avui no ha pogut vindre el doctor, vale. El doctor. M'ha ajudat, Déu-n'hi-do, amb el que m'ha ajudat, aquest esquema, que són 10 o 12, perquè així la cosa és més simplificada, perquè em diu les meves falles, i llavors es va vindre a Barcelona, expressament, però avui no puc venir, Vale. Llavors jo us agraeixo molt la vostra presència, perquè per mi és un estímul, El tema que potser indueix a engany, perquè clar, s'ha de ser optimista per dir el dolç encant. Jo ara que ho he treballat durant mesos, perquè clar, una cosa és quan dones tu el títol i una altra avui. Clar, jo avui tinc més coses a dir que no pas fa uns mesos. I quin títol podria posar avui? Pues, el món vivencial del vell. No la demència o la depressió, no, el món vivencial. Ja sabeu que la paraula vivència, experiència viscuda, és una paraula molt bonica, de la qual podríem parlar molt de temps, entre ells Ortega i Gasset. Bueno, després... Bueno, per mi estar aquí per enèsima vegada ja és un lloc, un espai físic, per mi molt, molt entranyable. Seria el que diu un francès, un de la psicoteràpia francesa, espais de viure. Que bonic, espais de viure. També avui, com veieu, he portat alguns llibres i algunes tonteries, però per què? Perquè us vull transmetre potser alguna cosa que fins ara no he dit. Jo puc parlar aquí de moltes coses, algunes poden ser anècdotes, que a vegades són les més interessants, però tot el que més està argumentat i documentat. Tot el que jo dic aquí està argumentat o documentat. Quan es doni un treball, suposo que al setembre ja veureu que hi ha més de 100 referents bibliogràfics. O sigui que jo, encara que sigui psiquiatre, més que parlar de l'Alzheimer, de la depressió, del suïcidi, que també es dona a la gent gran, parlaré d'aquest aspecte vivencial. Per exemple, un tema que no es parla mai amb la gent gran, que si la jubilació, que si la seva cosa financera, que si tens o no tens, que si la solitud, que si la nostàlgia del temps passat, si la proximitat de la mort... Ningú parla, sabeu d'aquí? Del Víctor Frankl. Ningú parla del buit existencial. Quan el buit existencial
i és moltes vegades en el fons d'un suïcidi. Viktor Frankl, o aquest llibre Ante el vacío, ara no el trobaré així, Ante el vacío existencial de Frankl, anomena exemples, perquè ja sabeu que ell va estar al final de la seva vida i va ser catedràtic de moltes universitats, de trobar-se, què sé jo, amb 90 nois joves de 30 anys de diferents llocs, tots ells han arribat a estudiar amb una situació bona a nivell econòmic i, en canvi, la seva vida ha perdut sentit. És el famós llibre de Viktor Frankl, L'home en busca de sentit. Quan parlem de la patologia mental, he portat un llibre de Rilke, el meu amic Rilke, Cartes a un jove poeta. Ja veureu el que diré. Perquè Rilke sap diferenciar molt bé el que és una tristesa normal de el que és una tristesa patològica. Cosa que això qualsevol tractat de psiquiatria en el capítol de la depressió, això no és. No sé si hi haurà temps per al codi deontològic i al final observacions. Comencem per aquesta. És important parlar de com pensen les persones grans. Clar que sí. Això, quan ho va escriure el Mario, no tenia en compte la meva, diguem, relació amb el món vivencial. Moltes vegades tractem amb una persona gran perquè té un còlic nefrític, perquè té una hipertensió, etcètera, etcètera. I ningú se li ocorreix què pensa aquest home de si mateix, de que sap que es morirà aviat. Ningú s'atreveix, perquè les coses psicològiques són molt difícils. Tinc coneixement per parlar de la gent gran? Pues sí, tinc coneixement. Quan jo estava treballant a Sant Boi, del 73 al 89, havia una escola d'infermeria psiquiàtrica, o sigui, les infermeres ja eren infermeres, jo en aquella època ja tractava temes monogràfics i encara eren temes tabú del suïcidi. I un d'ells és precisament la gerontopsiquiatria. I això va durar del curs acadèmic del 84 al 85, perdó, del 74 al 75, fins al 85-86. Però la meva experiència clínica, perquè de lo que ara acabo de parlar és docència, va ser que jo vaig aconseguir la plaça de consultor psiquiatre de residències geriàtriques de l'Ajuntament de Barcelona. Eren residències que estaven repartides per tota la geografia de la ciutat. Després veurem algun exemple. Josep Miracle a Sants, Francesc Lairé, Calàbia, Gran Via, Fortient, Estació del Nord. I clar, tinc una experiència única. Jo aquestes residències, perdoneu-me, però jo anava allà com a consultor, què vol dir això? Que jo anava un dia al dematí. O sigui, per això jo podia anar a diversos llocs a la vegada. I clar, amb una reunió jo formava part de l'equip terapèutic. Veurem algun exemple, sobretot un molt divertit, de la consulta privada. Bueno, i això va ser durant molts anys, del 90... i 3, el 2019, que vaig tindre que iniciar de treballar per una septicèmia i l'última residència va ser Fortient. Els meus fills em van dir que ja no tenia per què treballar. Bueno, més coses. O sigui, penso que sí que puc parlar. Clar, jo quan anava a aquestes residències penseu que no eren residències psiquiàtriques, eren residències geriàtriques, però que havia un percentatge de 15 o 20 persones que tenia problemes mentals, enteneu? Per això també era consultor. També per mi va ser una experiència única. Per això que em preguntin a mi què penso de les residències. Que m'ho preguntin a mi. Ah, sí, un altre aspecte en aquesta introducció. És molt important un aspecte que avui dia jo també li dono importància. Hem avançat molt els avenços tecnològics. Tenim una fascinació, ja no diguem els adolescents,
per aquestes tonteries que l'únic que fan és provocar addiccions comportamentals i problemes en el cervell, i si no, el tiempo. Però un Nobel físic, que el tinc en un altre lloc, però que ara no me'n recordo, diu que la ciència sense humanitat no és ciència. I té tota la raó. L'assignatura que tenim pendent molts professionals és que ens falta més capacitat d'empatia. O sigui, ens hem de posar una mica al lloc del malalt. Jo ara, per l'edat, doncs, també tinc exploracions per aquí i per allà. I si aquest metge, que l'altre company ho sap, noto aquest aspecte, no? Bueno, a veure, passem a la següent. Premisses bàsiques. Principis bàsics. La meva manera, o la meva ideologia científica, és molt semblant davant del suïcidi, d'una esquizofrènia o avui de la gent gran. Què vol dir això? Que davant d'aquesta pluripatologia del malalt o el que sigui, s'ha de tenir una visió molt ampla, molt eclèctica, molt integral. Més enllà de lo psiquiàtric, quasi sempre hem de tindre en compte lo psicològic, lo sociològic, lo filosòfic i lo antropològic, i a vegades inclús lo religiós. Jo d'aquests aspectes sempre he estat enamorat de l'antropològic i avui precisament donarem bastanta profunditat. La postura avana, pues, jo sóc un eclèctic. Què vol dir eclèctic? Que dono igual importància, igual no, perquè depèn de la patologia. Si estem davant d'una esquizofrènia o un trastorn bipolar, òbviament hem de reconèixer un factor genètic. S'han fet estudis comparant bessons univitelins i tenen un 55% de concordància, que els bivitelins solament és un 15%. El que passa és que l'herència, la gent confon l'herència creient que l'herència és determinista, que hi ha un determinisme causal, relació unívoca, causa-efecto, i això és mentira, a excepció d'un mongolisme, o sigui, un trastorn cromosòmic. En totes les patologies hi ha diversos factors. Per què hi ha aquesta confusió? Perquè, en realitat, l'herència és epigenètica. Què vol dir? Que és com una tendència que un té, una predisposició, un terreny abonat. Ara ho enteneu? Ara, clar, si estem davant d'una neurosi, jo l'any que ve, no, a la revista Ambosa, ja et faig saber, Joan, que el pròxim treball serà la neurosi de Llum. Si Llum va tindre una neurosi als 12 anys, clar, això de genètic té molt poc. Això va ser que ell va tindre amb un company de classe que es va caure. El que passa que ell era tan llest que diu, ara jo estaré uns dies que no tindré que anar a l'escola. Fins que un dia el pare, amb el metge, i ell va sentir la conversa. Què farem del nostre fill? Pensaven que tenia una epilèpsia, perquè en aquella època, i això li va fer, clar, una resposta positiva, però ja portava tants dies que li va costar molt aquest mecanisme ja estar dins, no? Vull dir que suposo que sou conscients de que l'eclecticisme vol dir també a cada patologia mental. L'alcoholisme, la ludopatia, tot, cada... Però el factor genètic mai el podem descuidar. Per què ho dic això? Perquè, clar, ja penseu que la psiquiatria ha tingut tres grans crisis, siguem sincers. El psicoanàlisi va representar una crisi de la psiquiatria, algo de fa molts anys, eh? Penseu que Freud solament va veure un malalt psicòtic. Tot eren dones joves histèriques, que estem a principis del segle XX, en què la repressió era, aquella noieta jove que estava en aquella sala de ball i volia que l'altra noia, que és de l'altra, que li trigués a ballar, i no li treia, ja està. La segona crisi,
l'antipsiquiatria. L'antipsiquiatria també va fer molt de mal. Sí que és cert que l'antipsiquiatria també tenia coses positives. Però dir que hi ha una mala esquizofrenògena, no ho negu. Però negar la malaltia mental, que era quatre de quatre psiquiatres, mireu el que va passar a Itàlia, quan els malalts mentals van poder sortir dels manicomis, els que van morir al metro i demés. I l'última també ha sigut la sociopsiquiatria. Els aspectes socials, jo també els hi dono molta importància, però no de la manera que alguns han abusat. Va. Bueno, molt bé. Causa física, aquí el mare s'ha equivocat. Aquí tindria que dir causa física, motius psicològics, que és molt diferent. És una altra cosa que li tinc molta mania, perquè en psiquiatria les paraules les tenim que utilitzar correctament. Posaré un exemple molt dur. Una persona es tira d'un cinquè pis. Molt bé. Òbviament, hi ha un politraumatisme, etcètera, etcètera. Això s'explica, perquè són fenomenos físics. Però sapigué per què aquest jove s'ha tirat d'un cinquè pis, que és intentar que hi hagi una comprensió per quin va ser la motivació. Això ja és un altre tema, molt diferent. Per això les ciències físiques i demés tenen més acceptació. O sigui, una cosa és explicar i l'altra comprendre. Són coses molt diferents. Treballen aquí, molt bé. També m'agrada molt aquest tema. Donat que les malalties són molt complexes i van més enllà de lo mèdic, biològic, i donada la importància de l'aportació de la psicologia, de l'enfermeria, a tot arreu, jo ja a l'any 80 i alguna cosa, ja fèiem reunions de l'equip, i en aquestes reunions va molt bé perquè els components de la reunió s'intercanvien la informació, parlen, inclús fan com un disseny del que serà el projecte terapèutic. Jo després, si dóna temps, us diré el que va passar amb una reunió al novembre del 2003 a Llars Mundet. O sigui que la reunió dels equips és molt important, però ojo, el que una persona formi part d'un equip no vol dir que la seva responsabilitat personal s'hagi diluït amb l'equip. Us explicaré una anècdota del gran genial Francesc Tosquelles. Fa molts anys, l'any 80 i alguna cosa, a les jornades del Pere Mata que se celebraven al centre de lectura, feia dos dies que el Barça havia guanyat 2-1 al Campo de Zorrilla, Valladolid. I conforme va guanyar, ja es classificava campió de la Lliga. I el Urruti va ser el que va parar el penal. D'ahí viene Urruti testigo. Viene això. Però aquell dia que el tema monogràfic del centre de lectura era el treball en equip, el genial Tosquelles va dir: en la jugada del penalti, Urruti estava efectivament molt sol. Però durant el partit també no estava, aunque no lo faria. Per tant, això de que alguns components d'un equip dilueixen la seva responsabilitat. Per això, també és molt important, aquí no està apuntat, que hi hagi un terapeuta de referència. O sigui, un malalt es beneficia de la infermera, de la treballadora, de tothom, però té que haver-hi un professional que a vegades dependrà més de la problemàtica del malalt. Si el malalt té molts problemes socials amb els veïns, etcètera, etcètera, serà la treballadora social. No té per què ser el metge. Passem a la següent. Veus, aquí ja ho sap. Sí. Canvis físics i bellesa. Bé, això seria... Aquí el Mario tenia que haver posat biologia, no física, però bé, és igual. El tema de la biologia no és fàcil,
Quina és la funció psíquica més important de les funcions psíquiques del ser humà? La memòria. La memòria és molt important. Jo una vegada, amb el barri de Can Vidalet, d'Esplugues, que he tingut molta relació, perquè allà portava un grup d'alcohòlics, vaig titular la conferència "Jo sóc la memòria, la meva memòria", i és veritat. Nosaltres som cadascú la memòria que portem. Una altra cosa és que hi hagi la memòria immediata, que és la que primer s'espatlla, d'una altra la memòria remota. Amb això hi ha moltes coses molt divertides i també vull comentar una. Jo vaig atendre durant uns anys a diversos familiars d'una persona i que realment per ell va ser una ajuda. Però aquesta persona, com passa sempre, això del psiquiatre, no. I un bon dia el seu marit, ja tenia 70 anys, mirant la tele, no sé com va ser, que va recitar una poesia de Charles Baudelaire, o sigui en francès. I llavors la dona, l'esposa, va dir: "Javier, tu dius que el meu marit té una demència?" Dic: "Sí, però avui fa 3 dies que va anar al bateig d'un net i avui ja no sap de què va." O sigui, què vol dir això? Que ell se'n recordava d'una cosa de quan era adolescent, però en canvi una cosa de tanta importància, perquè anar a un bateig o a una primera comunió. O sigui, que sobre la memòria també hauria molt a dir. Evolució i involució són dues paraules conceptuals molt importants. Us explicaré què penso de l'evolució i involució. I també posaré un exemple. Fa poques setmanes jo vaig complir X anys i em vaig reunir amb els fills i amb els nens. I dirigint-me als nens els vaig dir: "Mireu, l'avi ara és com si hagués recorregut uns camins i ha pujat fins al cim i ara està en una talaia. I des d'aquesta talaia l'avi veu moltes coses amb claretat que abans no les veia. En canvi, i l'avi ara doncs ja ha perdut moltes facultats. Fa molts anys jugava a tenis, jo va dir que deixar perquè tenia tremolors a les mans. Després va deixar d'anar amb moto, una moto d'aquestes tot terreny. I per últim, l'avi també ja no pot anar a les roques a agafar musclos i cornetes, perquè el cardiòleg, cosa molt comprensible, em va dir que portant marcapassos no podia anar sol a la roca. Però en canvi vosaltres cada dia apreneu més. Teneu amics, ara anireu d'aquí uns mesos o setmanes de colònies, teniu els vostres pares, llegiu, etcètera. O sigui, vosaltres aneu a més. Això és el que se'n diu, com un desplegament en tot arreu. Ha quedat clar el que és l'evolució? Seguim. Vale. Bueno, el vell, a veure, hem de considerar que el procés d'envelliment en principi és un procés fisiològic que comporta, òbviament, hi ha unes pèrdues, els reflexes, la força muscular, etcètera, etcètera. O sigui, això ja és una primera cosa. Els psicòlegs, com aquí la Maite, saben molt bé que la persona a partir dels 32 anys ja comencen a tenir un deterioro segons el guai. Fixeu-vos en els 32 anys. Per tant, si un té 60, forçosament. Després, la persona gran, òbviament, si ja s'ha jubilat, el seu camp d'acció a poc es va reduint i és difícil que als 60 anys una persona faci nous amics, el tema de la solitud. A mi m'agrada dir que a part de la solitud imposada i la solitud buscada, hi ha una solitud que ningú en parla, que és la solitud guanyada de Salvador Espriu. Què vol dir això? Que no tothom està preparat per estar sol. També un vol estar sol i a vegades s'ha de guanyar.
en aquesta poesia del Salvador Espriu, llum de retorn de barca, la solitud guanyada. Després, la nostàlgia. La nostàlgia també és un treball molt important a la revista En Cosa de la Llacuna. És un dels temes que a mi més m'agrada. Si ara es complís el somni de que em diguessin, mira, Javier, t'anomenem acadèmic numerari, sóc corresponsal. Sabeu quin tema escolliria? La nostàlgia. És un tema que té de tot. Poesia, tot, tot. A veure si després tenim temps, no sé. Després, la proximitat de la mort. La mort, com no, amb la societat en què vivim, la mort també es nega, etc. La doctora, metge psiquiatra, Elisabet Kubler-Ross, va ser una persona que va fer algo extraordinari i era atent a les persones que s'estan morint. I això està en diversos llibres. No sé si he portat un o no. Sí, he portat un. Tot això escrit després la voleu veure. La mort, una aurora, de Elisabet. O sigui que la, vull dir, que la jubilació, hi ha moltes lectures amb la... Per mi, la jubilació seria una ruptura psicobiogràfica. O una ruptura biogràfica. Per què? Perquè de tindre que despertar-se cada dia a les 7 i anar a la feina a poder veure la pel·lícula de la nit de la una i que no tens per què aixecar-te aviat, hi ha algun canvi, no? Però hi ha altres coses. Hi ha persones que es deprimeixen, No perquè tingui una depressió, perquè aquesta persona, que ha sigut una persona molt vàlida a la feina, que totes les seves catèxies han anat a parar la feina i que el fi de setmana mai s'ha dedicat a algo, si tu no cries canaris, no els criaràs a partir dels 70 anys. Si tu mai has jugat a domino, no jugaràs ara. Aquí hi ha un treballet que va a favor de que el títol que jo he escollit és un de La Vanguardia d'aquest dia 23, dissabte. És una senyora, analista del mercat laboral, que té una experiència única i en contra de lo que la gent que hem de dir a les persones grans ve a dir, massa gran per treballar. O sigui, que s'ha demostrat que del mercat laboral, a part de les persones que no són de Catalunya, doncs això, vull dir, cada dia menys encara, això s'equilibrarà. La dona, per ser dona, diu no tant, vull dir que això és un treballet que per això ho vaig agafar perquè m'ha semblat, o sigui que clar, molt bla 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 de que hem d'ajudar a la gent gran, però després a la realitat no és així. Bueno, el tema de la vulnerabilitat és cert, és una paraula científica que avui dia s'accepta amb rigor científic. Per suposat, una persona gran és més vulnerable, encara que no tingui cap tipus de patologia. Us imagineu gent gran que vagi a la verbena de Sant Joan fins a les 6 del dia següent? Ho poden aguantar? Jo crec que no, però bueno. Una altra cosa és el que tu penses de les verbenes, Exemples de persones grans... Ah, bueno, sí, això també està en el treball, que anomeno a 15 grans persones. El treball us ho donaré, Jordi, després d'això. Anomeno 15. I també en aquest treball meu anomeno 12 metges psiquiatres, amics meus, que ja estan morts tots, i que explico cadascú quin ha sigut el vincle. Vale, continuem. Bueno, els factors socials, ja no cal dir-ho, actualment
tothom està molt sensibilitzat pels factors socials. Pràcticament no és necessari parlar d'ell molt, eh? Però bueno, s'ha de reconèixer que els factors socials han ajudat molt, per exemple, el tema de l'alcoholisme. Fins a l'any 60-70 no van aparèixer treballs en què es tenia en compte la sociologia. Per exemple, Emilio Bogani, de València, Alcoholismo, enfermedad social. Antonio Piqueras, d'Oviedo, també. Lluís Bach, ja no diguem, el meu amic Francesc Freixa, també. O sigui, que en aquella època, en contra de la mentalitat purament organicista dels tractats de psiquiatria, que quan parlaven de l'alcoholisme, doncs sí, psicosis alcohòlica, delirium tremens, tot, solament lo biològic. O sigui, tu agafes qualsevol tractat de psiquiatria de l'any 70 i els aspectes psicosocials no. Nosaltres, amb el Freixa, a petició de la Diputació de Barcelona i la Federació Catalana d'Alcohòlics Debilitats, vam fer el que se'n diu la cartilla de l'alcohòlic. I allí els aspectes socials estan molt, molt descrits. Bueno, els indicadors psicosocials és un tema també molt interessant, perquè qualsevol persona, alcohòlic, persona gran, el pronòstic o l'evolució clínica de la seva malaltia depèn molt dels indicadors socials. Habitatge, situació financera, la família, si té o no família, etcètera. O sigui, que és veritat que l'evolució i pronòstic dependerà molt d'aquests factors. I per últim, l'anòmia, del meu querit Emilio Durkheim. El concepte d'anòmia ve a ser un concepte que més que sociològic també seria polític. L'anòmia vol dir desorganització i desmoralització de la societat. Som un país que sí, que diuen que anem bé, etc. Però alguns, siguem sincers, estem desmoralitzats per aquesta classe de polítics. Vostès, algú de vostès, està content d'haver anat, o ara fa quatre dies, a fer la declaració d'Hisenda? Eh que no? Doncs això és l'anòmia. Que ningú va content a declarar, o sigui, no se sent integrat. Per això Durkheim, a principis del segle XX, parla de tres tipus de suïcidi. El suïcidi altruista, els kamisakes japonesos. Si un se suïcida, sabem que ho fan. El suïcida egoista seria el contrari. Penseu que dir que era un sociòleg, eh? No era metge. I per últim, el suïcidi anòmic. O sigui, aquest suïcidi que és perquè la persona no està integrada ni res, eh? Una mica amb això que abans parlàvem del buit existencial. Continuem. Bueno, aquí estem amb el capítol que jo considero més bonic. A veure si tinc sort. Primer parlem de la presència de la poesia catalana. Dels poetes que jo he pogut consultar, Joan Brossa, Josep Carner, Foix, Salvador Espriu, Vinyoli, Màrius Torres, bueno, d'estos, hi ha dos que per mi, o sobretot hi ha un, que per mi és el que més ha parlat de l'envelliment. Per exemple, hi ha un que per mi és, sobretot, el primer vers. T'espera un llarg hivern de renúncies marcades. Fixeu-se, de renúncies marcades. Tinc que dir que quan vaig estar ingressat ara al novembre al Clínic, el primer dia li vaig dir a la meva companya, porta'm l'última biografia de Stefan Zweig. I no va haver-hi manera. El segon dia li vaig dir, porta'm el viatge del Beagle del Carles Darwin, tampoc. Però el tercer em va portar, que veig que això no, dos o tres llibres petitets de les poesies de Martí Mol. Bueno, ho sento. També hi ha poesies del Carles Riba i del Joan Vinyoli.
El Joan Vinyoli, el llibre que jo he consultat, és un llibre que ell tradueix a Rilke. Joan Vinyoli sentia tanta admiració per Rilke que va aprendre expressament la llengua alemanya. Per això que el llibre és, a veure, el següent, José María Esquiló, El respirar dels dies. És un altre llibre que jo, de veritat, us ho recomano. Josep Maria Esquirol, que és Durant, Norbert Vilmell i Francesc Torralba, són els filòsofs catalans. El Josep Maria Esquirol és el pare de la següent frase. Vivim en un desert espiritual. Vivim en un desert espiritual. Bueno, continuem. Víctor Frankl, i aquest sí que he portat un llibre. No sé si em faig pesat amb tantes anècdotes, però al març del 2003 rebo una carta de Bratislava en el que el comitè científic em diu que el congrés de l'any següent europeu de metges catòlics si em sento capaç identificat de parlar amb el Víctor Frankl. I així va ser. L'any següent, amb la meva dona, vam anar a Bratislava, ho va pagar tot. Un laboratori, tant la inscripció com l'hotel i el viatge, i ho va anar molt bé. I llavors, arrel d'això, jo vaig fer, com sempre, un treball. Per què Víctor Frankl? Si em pregunto quins són els personatges històrics per entendre Europa, jo diria Martin Heidegger, Søren Kierkegaard, Jung, Freud, no, i Víctor Frankl. Víctor Frankl va ser un psiquiatre d'una gran orientació antropològica, vienès i jueu. La seva vida va ser una tragèdia. Va perdre a la dona, als seus pares i un germà que es pensava que anant a Itàlia. No, la que ho va fer bé és la Estela, la germana que va anar a Austràlia. Amb aquesta, òbviament, no la van trobar. I per què tanta importància? Per què jo em sento deixeble de Frankl? Perquè dona molta importància a la vessant existencial. O sigui, la vessant era un home molt preparat. Penseu que aquest home va tindre el gran dilema, quan ja tenia certa edat, de si quedar-se a Viena, que encara vivien els seus pares, o anar als Estats Units, que ja l'invitaven a anar allà, i al final va poder anar als Estats Units. Però és algo excepcional, o sigui que Víctor Frankl, eh? Carlos Gustavo Jung. Bueno, Jung serà el proper, eh, Jordi? Jung està previst que serà la propera, que també és un psiquiatre, que jo l'aprecio molt, i que vaig tindre la gran sort de conèixer la Torre de Bollingen, al llac de Suri, gràcies a una filla meva, la Montse, que llavors estava per allà amb el seu cotxe i vam anar a visitar la Torre de Bollingen. Ignasi Boqueras. Ai, no, Emmanuel Kant. Bueno, Emmanuel Kant té un interès perquè la gent es pensa que si un ha sigut un científic i un savi, no pot tindre una demència. Pues sí, també la pot tindre. Llavors jo he tingut la sort de que li he parellada em va dar un treball seu que està descrit del tot, tot aquest treball. Penseu que el treball són ja 190 volts, eh? Ignasi Boqueras, he portat inclús el llibre. El meu germà Ignasi és una persona que realment de la societat civil seria de l'únic. Llavors ell és una persona que sempre fa coses, té una gran capacitat organitzativa i aquí tenim el seu llibre, Veget Activa. Aquest llibre té la gran sort de que recull les impressions de moltes persones que realment, realment són persones d'una gran categoria científica i humana. Els anomenaré simplement, no dona per més. Per exemple, Rafael Ansó. Estiví, el psiquiatre especialista en orfà. Vida Activa, Federico Mayor Zaragoza.
el derecho a no ser engañado. Antonio Garrigues Duarte. Bueno, amb això, aquest llibre va sortir ara el 2003 de l'editorial Alfamora de Córdoba. Seguim. Ah, ara ja surto jo. Bueno, la poesia la porto. La poesia la porto. Aquesta poesia, i estic molt content de que aquí estigui el meu amic, es va, aquesta poesia es va publicar dins d'un treball a la revista En Cosa, que és una revista del poble de la Llacuna. El treball es titula La nostàlgia, una experiència agredosa. Em dic jo que la llegeixi? No, més que no. Sí. Bueno, seguim, ara ja la següent. Ara ja passem a la patologia. No, aquesta, aquesta és. Bueno, moltes coses de la gent gran en relació a la depressió i suïcida ja les sabem. Però, òbviament, té unes característiques diferents. La depressió, com ja sabeu, és una malaltia quan és ja de certa intensitat, fa que la discuta inclús en coses que sempre discutava, anedònia. La persona evita parlar amb els altres, descomunicació, sentiment de culpa. Bueno, com veieu, ara, el diagnòstic, segons el DSM-5, un no té per què tindre tots els símptomes. Com que tingui 5, és suficient. Ara, jo he portat aquest llibre de Rainer Maria Rilke, Cartes a un jove poeta, perquè en els tractats de psiquiatria no es parla de la tristesa. O si la tristesa fos normal. No es parla. Aquí veurem a la carta número 8 de l'any 1904. Ja vostè té moltes tristeses importants i em diu que aquesta experiència va resultar-li difícil i molt molesta. Però pregunti's més aviat, aquestes tristeses no l'han travessat pel vell mig i no han transformat moltes coses en el seu interior? Només són perilloses les tristeses dolentes, aquelles que passegen entre la gent per poder ofegar-la, o sigui, negar-la. Fixeu? Bueno, potser això s'ha de llegir a poc a poc, però com sempre el riu que, doncs ja ho sabem. Moltes vegades no són els psiquiatres i els metges internistes els que diguem les coses en profunditat. Són els poetes, Rilke, és, hi ha una admiradora de Rilke, una poetista, que l'any 26 va coincidir ella amb Boris Pasternak i Rilke, que aquesta, la Marina, deia que Rilke salvarà Europa. Clar, se va escriure l'any 30. Rilke salvarà Europa. Hem de fer més cas dels poetes i els polítics i engegar-los a la merda. És més que els poetes. El suïcidi. Bueno, això de que el suïcidi ara hi ha més, ara que amb el Covid, etcètera, etcètera, no és veritat. El que passa és que abans no es deia. Abans no es deia el del suïcidi. En un poble que tu coneixes, si un familiar teu s'ha suïcidat i la gent no s'ha enterat perquè ho ha fet de manera molt dissimulada, no ho diran. Jo recordo una reunió de fa molts anys a Sant Boi, que va agafar un treball del suïcidi i quan sortia l'epidemiologia resultava que els països nòrdics, Noruega, Suècia, etcètera, allà el suïcidi era molt elevat i en canvi a Espanya no. Jo els vaig dir, és per la cultura, allà no tenen cap reparo en dir que un familiar s'ha suïcidat, aquí sí. I us tinc que dir que el suïcidi, amb gent gran, en contra del que un pot pensar, són bastant contundents. Vull dir, que utilitzen, utilitzen, jo vaig tindre la mala pata, però no va passar res. A veure, després ho parlaré d'això. Francesc Layret és una
Ostres, Francesc Layret és una residència que havia sigut la casa de l'Antàvia. I l'arquitectura no era l'adequada. Què va passar? Que jo portava una malalta molt gran, però molt depressiva, i que es va tirar un del quartí. L'Ajuntament va tindre la gran sort de que no tenia família, si no ho van perdre, perquè discutir si a les dues la pastilleta l'ha pres la dona o la malalta o a les dues i quart, és discutible. Per un jutge, si una residència no compleix els requisits arquitectònics, ho té perdut. Com anem de temps? Acabant. És que m'agradaria... Demència. Bueno, la demència, a mi també em fa gràcia que es parla en els mitjans de comunicació com si hi hagués solament un tipus de demència. La demència del vell. Mentira. Hi ha altres demències. Per començar, la demència vascular. Entre l'Alzheimer i el vascular s'han de distingir una sèrie de paràmetres. L'Alzheimer és més freqüent en les dones i el vascular en els homes. Per què? Perquè hi ha més hipertensos o per persones afectades. Segona, el curs evolutiu i sobretot l'inici. L'inici en l'Alzheimer és molt incisiu, en canvi en el vascular és molt brusc i fluctuant. En canvi, l'Alzheimer progressa, progressa, progressa. Una altra, l'Alzheimer no té signes focals, el vascular sí. Vull dir que hi ha diverses, o sigui que no. Després, per què dic que hi ha altres demències, home? La demència alcohòlica, la demència per un tumor cerebral, la demència per un accident de circulació, la demència inclús complexa sida. La demència luètica de la sífilis, mireu si hi ha demència, la proporció no és la mateixa. Quina diferència comporta l'Alzheimer i el vascular per part de la família? Que això és molt important. Per la família, l'Alzheimer és tremendo perquè la seva progressió arriba a tal extrem que a millor una filla cada dia va veure la seva mare a la residència i no la coneix. I no la coneix. Una altra diferència. L'Alzheimer, conforme avança la malaltia, ja no té cap tipus de criteri ni resposta efectiva. En canvi, el vascular, sí. Jo he portat també aquest llibre simplement per... O sigui, per la família, tindre un Alzheimer, sobretot a casa seva, és 36 hores al dia, 36 hores al dia. Això demostra el tipus d'atenció psicològica i tot tipus, perquè aquest tipus de malalts no es valen per si mateix, inclús. Jo he vist quadres de persones amb un llit completament caquètiques que li tenen que donar amb una cullera, bueno, o sigui, a mi això de la mort digna, hombre, la mort digna, sí, però en aquestes condicions no sé si la persona és digna. No, no, hem de ser molt realistes, perquè molta gent parla de temes que no les coneix. S'ha de veure el que és veure cada dia i dur. L'únic que pots fer és una miqueta parlar amb el familiar. Casos clínics. Tres casos clínics o quatre, com vulgueu. El primer, Josep Miracle. Una dona de 78 anys, bastant asserida, que jo la veig cada dilluns, i fixeu-vos, és una dona que cada dia escolta per la ràdio el programa El Barquero. De manera que cada dilluns podem parlar del Barça i de tot tipus de detall, i així durant anys. Bueno, després de tres setmanes que no vaig anar a la residència, jo la veia sempre al menjador, que ni siquiera amb ella tenia consulta al director. Fins que arriba un dia que la miro això i ni em mirava, com si no em conegués. O sigui, no solament no sabia donar raó del Barça, sinó com si mai haguéssim parlat del futbol. Segon exemple, Francesc Layret.
Francesc Layret era un advocat laboralista. Calàbria, Gran Via. Es tracta d'una dona eixerida, molt ben conservada, tant a nivell cognitiu com a nivell de, diguem, físicament d'autonomia, i tenia un fill únic, era viuda des de feia anys, i tenia un fill únic sense fills, i que no era àvia. Bueno, i amb això, cap a l'octubre d'aquell any, el fill mor d'un càncer, de pulmó, el que sigui. I llavors, jo aquesta malalta mai l'havia vist, o sigui, mai l'havia tractat al despatx, perquè si no és malalt, sigui, jo no tinc el que. Però un dia, el dematí, quan arribo, doctor Buquera, tiene que ir a ver a Laura porque lleva 3 dies que no baja a desayunar. Ja, això és una senyal. I sí, sí, la vaig a veure i me la trobo com si fos diferent. O sigui, la seva cara demacrada, una mirada fixa, ja no tan assalida en quant a la roba. Què li passa? Doctor, no vull que arribi el Nadal. I efectivament, aquesta senyora havia perdut el seu fill i tenia una depressió. Depressió, òbviament, reactiva. I vam estar així dies i dies parlant, fins que, clar, jo li vaig dir, escolta, no pot seguir així perquè ens veurem obligats a portar-te el fill. Perquè tu ara mateix no prens pastilles i necessitaries alguna pastilla. Doctor, llavors em diu, doctor, que les pastilles no em donin foscor sinó llum. I aquí acaba el tema. Perquè la persona al final va acceptar les pastilles i no va haver necessitat d'anar al clínic. I ara ve la tercera. Fort Pien, estació del Nord. Aquesta és potser la més patològica. Es tracta de dos persones, dos dones, que comparteixen la mateixa habitació, i una d'elles, que s'ha paranoïtzat, denuncia o diu que la seva companya d'habitació li ha robat una cosa que ara no sé dir, però de molt de valor. I no hi ha manera de fer-li entendre que no. L'altra ho nega, van passar les setmanes i van tindre que, malgravant que la mare de la paranoica deia que era veritat, que l'havien robat, i la mare de l'altra també. Total, que un dia jo vaig convocar a la directora, a l'infermera, etcètera, etcètera, i vam decidir que s'havia de registrar l'habitació. I efectivament va sortir la laja o el que sigui. O sigui que era una demència acompanyada d'una paranoia. I ara ve el cas todavía més bonic, però això ja és a nivell de consulta privada. Un amic meu, 30-40 anys més gran, cirurgià, va estar a la guerra de Brunete, perquè era una persona molt gran, 40 anys més gran que jo, i va estar junt amb el Moixé de Brunete. Bueno, el cas és que aquest home, que era molt amic, perquè aquest home era expert en sanitat militar i em va ajudar a la tesi. De manera que jo anava sovint a casa seva, Montaner, plaça Bona, i coneixia la seva dona. Solament per saludar-la, i més. Inclús una vegada em va dir, una tal Núria Buqueres és familiar seu perquè ella ho veia per la tele. Parlo de fa anys, eh? Bueno. I llavors, un bon dia, resulta que aquesta dona, que era la malalta, la que va contraure un càncer, jo la coneixia, era neuròtica, molt pastillera, antidepressius, ansiolítics, jo mai la vaig tractar, eh? Però el marit, de moment, el que ella no volgués saber el càncer que tenia, de moment, el marit ho va respectar. Però, ara ve el però, 6 fills, i els 6 fills havien 3, que estaven d'acord en que amb ella no li diguessin res, i els altres 3 deien que n'hi ha res, que ja s'ha de dir ja a la mare el que li passa. Bueno, sabeu què va fer el doctor, el marit i la malalta? Va convocar a 5 metges en una casa d'una filla lluny d'on vivia la malalta. El metge
internista, el metge de capçalera, el metge oncòleg, el metge no sé què i el metge psiquiatre. I cadascú va explicar, en aquesta trobada, nosaltres no ens coneixíem, però bueno, va ser una trobada amistosa, agradable, la filla aquesta que ens va invitar a casa seva, doncs vam prendre unes pastes, el que sigui. I cadascú va dir la seva. I després vam votar, de manera secreta, i sabeu quin va ser el resultat? Els cinc van coincidir en dir que era millor que continués la dona sense informar-li a nosaltres que ho demanés. O sigui que inclús l'evolució posterior va donar raó a aquestos, perquè la dona va morir als 4 mesos, però mai va preguntar al metge què és el que li passava. Com estem, Jordi, de temps? Sí, ja hem acabat. Sí. Acabarem, doncs. Però queden moltes coses, eh? Però moltes coses. A veure, continuem. Un pròxim dia. Un altre dia. Un altre pantalló, avui. El Covid deontològic, bueno. Això s'ha tret el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, va fer un codi que va a missa. Solament, a veure si ho trobo, una de les coses que m'ha cridat l'atenció d'aquest codi i que vosaltres també estareu d'acord. Els codis són molt importants, eh? I penso que és una de les coses... Ah, sí. La vaga de fam. Davant d'una vaga de fam, el metge, encara que el jutge digui que té que deixar i clavar vaga, no. El metge tindrà que evitar qualsevol intervenció. I ara, a veure si m'han recordat. A veure, què tancarem? Tenim encara unes observacions finals. Aquí normes ètiques. I ara ja ve observacions finals. Tornarem a l'envelliment. Quines són les característiques del món vivencial de l'envelliment? L'envelliment mal aniria que una persona que arriba a certa edat no és capaç de mirar, de fer un exercici d'introspecció i de reflexió sobre el seu passat. La U. Andrea Salomé, que va ser amiga de Rilke, va escriure un llibre que es titula Mirada retrospectiva. I què bonic, mirada retrospectiva. Ara, avui dia, la gent gran també són fills de l'època en què vivim, eh? La jubilació, i admitar-lo d'ella, la pèrdua de rol i estatus, la dinàmica familiar canvia, l'avi es pot sentir realitzat amb els nets, avis i nets, ediciones campana, l'aïllament social, el rebuig social, i que a mi m'agradaria ara, sisplau, que em feu alguna pregunta, perquè clar, a mi m'interessa molt, així que... Bueno, ja us donaré el treball. Ha quedat moltes coses. Queda lo de Torzo, lo de Llars Mundet. Voleu que us expliqui? L'any 2004, amb una reunió a Llars Mundet, havia un conveni institucional Llars Mundet Ajuntament. L'Ajuntament tenia un problema molt greu amb gent gran tirada al carrer, sense sostre, sense família. I llavors ell va posar a l'Ajuntament el seu equip de suport psiquiàtric. La infermera, la treballadora social, el psicòleg i jo. És de les experiències més úniques, perquè Llars Mundet ja d'entrada és molt agradable. Hi ha molts arbres, a més, allà no era com qualsevol residència, allà hi havia 8 o 9 pavellons
con lo cual tú te enriquías amb els altres companys. Bueno, i un dia a la reunió, com cada setmana, un dia a la setmana, en aquestes reunions penseu que també venia el podòleg, els fisioterapeutes, vull dir que la reunió era amb 10-12 persones. I un dia, amb molt bon criteri, la treballadora social va dir que estava amoïnada perquè de quan en quan algun resident es fuga. En aquest cas es tractava de la Joana, una dona d'uns 60 i pico anys, etc. Cadascú va dir la seva. Bueno, i al final tots em miren a mi, clar, tu ets el psiquiatre, ets tu el que tens que dir el per què s'ha pujat. Jo va rellocir més i mireu, aquesta dona estava conservada cognitivament. Però no és una paranoia, o sigui, no s'ha fugat perquè s'ha sentit perseguida. No és una psicòpata, etcètera. I llavors va resultar que feia poques setmanes que havia sortit un llibre d'un de l'Alberto Cavalleri sobre la fuga de Dolce. I llavors jo els vaig dir, escolteu, Tolstoi, als 82 anys, al novembre del 1910, es va fugar de casa seva, deixant una carta molt ben escrita de despedida a la Sofia Berns, la seva dona, acompanyat del seu metge particular eslovac i de la filla petita Sasha, que era la filla predilecta. No els vaig convèncer. No els vaig convèncer. Llavors els vaig dir, em doneu un any? Em doneu un any perquè estudi aquest cas i d'aquí un any jo estigui en condicions? Sí, o sigui, ells no sabien. I això va ser el perquè mig any després vam anar a Rússia expressament a Yasnaya Polyana, que és on va néixer Tolstoi i on va viure 50 anys. I a la sessió clínica, doncs correctament. I jo, no content encara, vaig escriure un llibre, que és aquest llibre que està aquí, La fuga de Tolstoi, del doctor Boqueras. Amb això tanquem la sessió. Molt bé. Molt bé, bueno, doctor, per principi i final, moltíssimes gràcies per les seves conferències. Aquí l'Ester ens ha fet la relació, aquesta és la setena. És que he demanat al Jordi i a l'Ester. Sí. La secretària, l'Ester, ja ens ha passat aquí set conferències, en quals agraïm de tot cor, perquè interessantíssimes per conèixer moltes realitats passades, però presents i que també formen part del futur, perquè tal com va la societat, tot va encaminat en aquesta direcció. Moltíssimes gràcies, doctor. Aquí té la documentació pel seu currículum, senzill currículum, perquè comparat amb tot el currículum que vostè té, però sí que és un currículum amb tot l'agraïment d'aquesta entitat Ateneu de Tarragona, que tenim la sort, a més de tota la seva carrera, de tindre'l com a soci de la nostra entitat. Així que, doncs, doctor, moltíssimes gràcies. Fins quan vostè vulgui, que al principi jo li agafo la paraula per l'octubre. Un es pot preguntar, i per què vens tu aquí, a la teva edat, quan el currículum ja ho tinc fet, quan ja un dia el Jordi va dir que vine aquí gratis, i sobretot perquè ningú es molesti, perquè no tinc cap pretensió de presentar-me a les eleccions properes, o sigui, de política res. Per això vinc aquí. Llavors, per què vinc aquí? Vinc aquí per la impronta, perquè jo vull que la gent pensi millor del que és un psiquiatre, que la majoria de gent és una especialitat mèdica que per les seves característiques a la gent no li agrada. Imperial Tarragó.
ets patrimoni mundial. Terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Potser va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, nets o ja universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que puga del bon matí des de llevant.